Una història per a distraure. El boixar dels Esterells. Si pugem al cim del Montgó, prop d'ell s'obre un racó amable en la vessant que mira al nord. És conegut com el racó del Boixar o també dels Esterells, on els ramaders de la muntanya feien les millors 2 hores de l'estiu. La presència de mates de boix en aquest racó de la muntanya del Montgó resulta que és la mostra més meridional on creix aquesta mata, a la península Ibèrica. Allí, entre els cingles de l'ombria alta i fresca, creix aquest arbust associat amb altres mates com el garceral major. Ara, tancat a casa, en alguns moments recorda aquest racó i també recorda les converses amb un xavient que de jove va recórrer tot el Montgó fent de pastor. Era Pasqual Mayans. Un dia, quan jo ja havia visitat el racó i li contava el que havia vist, començarem una conversa que seguia sempre que es veiem sobre el seu temps i el seu ofici de pastor. És així, amb aquestes converses, com naixia un recull documental dels pastors, escollidors de palma, calciners, marxenadors, pedrapiquers i llauradors, tots ells pobladors del Montgó. Ara voldria recordar-los aquests joves pastors asseguts en aquests racons de la muntanya i traient el companatge d'unes coques fetes amb herbes bullides, herba santa, camarrotxes, bledes, lliçons, o una amanida com aquelles que recomanava l'amic Joan Pellicer de lliçons de perdiu, lliçons d'horta i camarrotxes tot regat amb oli d'oliva i sal. Amb el pas del temps, el record de l'olor del boix i els llocs on creix que no són jardins s'ha quedat en la meva memòria. Amb 2 paisatges del País Valencià, que jo m'estime, 2 racons bellíssims on creix aquesta mata. Un és al voltant de l'ermitori de Sant Miquel de les Torroselles, on paren a dinar els peregrins de les Useres en el seu caminar al Penyagolosa, tots els darrers divendres d'abril. Tot un tossal ple de mates de boix. I l'altre lloc és aquest racó dels Esterells del cim del Montgó. Com podria no ser vell un lloc on creix el boix, i si a més són llocs ja escollits per peregrins i pastors on descansar i gaudir del seu olor? Però no tot eren violes en aquells temps, i veiem com alguns d'aquells joves pastors hagueren de convertir-se a un altre ofici. El tio Pasqual acabaria aprenent i exercint de carnisser al mercat de Xàbia. I mireu com un dia un altre pastor, company del tio Pasqual, va entrar a formar part de la meva família, i seria el meu sogre, Tonet Lledó, el qual, per desgràcia, jo ja no vaig conèixer, que també acabaria essent carnisser. Si la meva conversa vos ampli de goig per la vida i vos descobrís els nostres paisatges i els seus habitants, al temps que vos reconforta per aguantar aquest aïllament al que estem sotmesos ara, me sentiré content. Vos he contat una menuda descripció d'un racó del Montgó i la seva gent. Gràcies per escoltar-me i endavant tots junts, però aïllats superarem aquesta malària. Gràcies.